Floppy, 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 floppy. Saluda al públic, floppy. És molt simpàtic, De vegades es vol escapar, avui està molt nerviós, vale? Però és molt simpàtic. És molt simpàtic. Mireu que simpàtic. Ah! No mossegui! No mossegui! No mossegui! Floppy! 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 Oh. Ya sé. Floppy! Floppy! Floppy. Uy. Mira, ya torna a salir. Mira, Floppy que tiene aquí. Mira que tiene. Mira que tiene. Esto me encanta. Me encanta. Hey, Floppy. Ahora quieres atrapar aquí. Quan està molt nerviós, almenys que el guardem. Sí.